Per mi la programació neurolingüística és una forma d'observar el món, és una forma d'escoltar el món. A les persones que hi ha al meu entorn, a la feina, a casa, dia a dia, al carrer, amb els amics, per comprendre-les una mica millor, per saber com pensen, com s'emocionen, com actuen. I també és una manera d'observar-me i d'escoltar-me a mi mateix i comprendre'm una miqueta més a mi mateix. I en definitiva poder fer alguna cosa amb aquesta comprensió, amb aquesta informació que obtenim, oi? Poder millorar alguna cosa, poder millorar les relacions que es donen entre les persones i amb les persones amb elles mateixes. I aquesta comprensió no és només en un àmbit individual, del jo, de l'altra persona, sinó que la PNL també ens permet comprendre com funcionen els sistemes de persones, les famílies, les parelles, els amics, les organitzacions, els equips de treball, esportius. La PNL són unes ulleres que et poses i et permeten veure coses que potser d'una altra manera serien molt més difícils. Jo vaig arribar de la mà de Laura. Laura és la meva sòcia, la meva cofundadora de l'institut. Jo estava passant per un moment a la meva vida professional on, amb vistes a un futur, necessitava millorar la meva capacitat de comunicació, la meva capacitat de lideratge, la meva capacitat de gestionar les emocions, de resoldre, afrontar conflictes, totes aquestes coses. I Laura, que sabia tot això, em va parlar d'una disciplina anomenada PNL. I els dos junts ens vam apropar a la programació neurolingüística i la vam començar a descobrir, a aprendre. I a mesura que anàvem sabent més coses i anàvem coneixent més coses de la PNL, ens va anar agradant més, ens va anar seduint més. I al final vam acabar convertint tant ella com jo en la nostra professió. I d'això ja fa... no em vull ni en recordar. Fa bastant de temps, tot això. Doncs, a part del que he dit abans, de millorar la meva comunicació, millorar la meva capacitat de relacionar-me amb els altres, de gestionar les meves emocions, la PNL m'ha aportat una mirada més neta cap al futur, amb més ganes, amb més força, amb més il·lusió, amb més esperança, fins i tot. I a més, la PNL a mi personalment m'ha aportat fer real o fer realitat la meva curiositat per les persones. Jo tota la vida he sentit molta curiositat per com les persones som i com les persones fem les coses i funcionem. I la PNL m'ha aportat moltes distincions per poder analitzar, per poder conèixer, per poder comprendre tot això de les persones, no? I poder satisfer aquesta curiositat que jo sempre he tingut. I per altra banda, la PNL també m'ha ajudat a fer real i a fer realitat la meva creativitat. Jo soc una persona molt més creativa des que conec la PNL en l'àmbit personal, en l'àmbit professional, en l'àmbit de les meves aficions, fins i tot. La PNL és un vehicle que ens permet arribar molt lluny, allà on vulguem anar. L'institut per mi és el que a dia d'avui em connecta amb qui jo soc i amb qui vull ser. L'institut per mi és una porta per conèixer persones, per viure experiències, per adquirir coneixements, per sentir emocions. I per mi l'institut és molt més que un lloc on venir a treballar,
Per mi l'institut és un lloc on venir a viure. Jo a una persona que s'apropa a la programació neurolingüística li diria que ho facis amb molta curiositat, amb moltes ganes d'aprendre, i també que ho facis amb pensament crític, amb esperit crític, que no et creguis res del que aprenguis a PNL, que ho provis amb tu, que ho provis amb altres persones i que comprovis que realment funciona. I per altra banda, et diria que tot allò que aprenguis en PNL no ho deixis a l'aula de formació, sinó que t'ho emportis a la teva vida, a la teva feina, a casa teva, amb els amics. La programació neurolingüística no serveix per gaire més que per conèixer-la i saber que existeix si es deixa a l'aula de formació. La programació neurolingüística és una eina per la vida i la vida està a tot arreu.